Moltes gràcies, conseller. Ara farem un segon torn dels grups parlamentaris. En primer lloc té la paraula representant el grup parlamentari de Junts, el diputat Agustí Colomines, per un temps màxim de 5 minuts. Bon dia. Continuem. La veritat és que vostè té molt d'ofici i, per tant, es té la tinta al calamar amb un munt de dades i permet que no aterrem allà on anem. Però miri, jo només li vull indicar 3 coses. Una, jo li he dit que l'increment real era d'un 11%, 10 punts, i aquí el senyor del Partit Popular li ha acabat dient que una cosa que és certa, si vostè no planteja la memòria d'execució, doncs al final no acabem ben bé, però ell ho ha xifrat amb un 1%, imagini, no? Per tant, però és veritat, i aquesta és la segona part, no? Tenen el mal costum de parlar del futur, de coses que no tenen, però mai fan balanç del que han fet. I si realment han fet i han executat. Amb això actuen com el govern espanyol, que diu inversions a Catalunya, i després resulta que quan mires l'execució les inversions són molt petites i molt menors. Per tant, la primera cosa que jo li preguntaria és quants tràmits s'agilitzaran? Ara no. Quants tràmits s'agilitzaran, per exemple? Ara no ho pot saber, però vull dir, és el que voldríem saber. Entre això i el que acabarem fent el balanç, veurem si tota aquesta política triomfalista que vostè ens ha plantejat aquí realment és certa. I després hi ha un altre element que és estructural, evidentment. I la qüestió estructural quina és? Miri, els companys d'Esquerra Republicana els hi parlen de l'IRPF perquè diuen sense diners és impossible fer tot això que vostè fan, perquè la pressió ja no es pot augmentar més, la pressió d'impostos, perquè estem al límit d'això, per tant necessitem gestionar l'IRPF, però és que el dèficit fiscal reconegut per les balances fiscals que s'acaben de publicar continua sent una barbaritat. I com que vostès no tenen la valentia d'enfrontar-se a això, ens venen aquí a explicar-nos Alícia en el País de les Meravelles. I resulta que això no és real. Però per què? Perquè de la mateixa manera que vostè em diu que és continuador de les reformes empreses en governs anteriors, perquè vostè el que fa en aquest cas és, com diguéssim així, com una mica de majordom, que diguéssim desenvolupa aquests programes posant-hi més personal, es creu que posant personal les polítiques funcionen. Això té una mica de jacobí, no de revolucionari ni de reformista. Són aquells que creuen, això normalment als països com la Xina o l'antiga URSS i tot això és el que creien, que tenia una gran estructura feia que milloressin les polítiques reals de la població. I això no passa, i aquesta percepció no passa. I li poso un cas molt clar. Vostè em parla del català i tal. Vostè, l'altre dia, en un judici que va anar, va haver de reclamar una cosa que no hauríem de reclamar-la el 2026. És a dir, és un escàndol. Absolutament. No, invertim molt en català, fem pactes nacional per la llengua, fem no sé què, fem no sé quantos, aquí, allà i allà. Va el conseller i es troba allà que no pot parlar en català. Mira per on. Ho va fer, perquè vostè es va mantenir. Creu que el ciutadà ha de viure així tot el dia? És a dir, creu que el ciutadà ha d'estar tot el dia superant les dificultats d'una administració ineficient? Jo crec que no. Jo crec que no, perquè paguem impostos per això, perquè l'administració sigui eficient i no ens vingui a explicar-nos contes de fades, que és el que, sincerament, i amb tot el respecte, crec que ens ha vingut a explicar aquest matí aquí. Perquè després hi ha un altre element que hauria de tenir en compte, i amb això acabo, que una reforma estructural del sistema, vostè té ara 2 lleis, una ja la té i l'altra la tindrà, a desplegar i realment vostè no té la dotació pressupostària per desplegar cap d'aquestes 2 lleis.
la del 25 i la que vindrà de Memòria Democràtica. I, per tant, ens trobarem en una situació d'impossibilitat real de tirar-les endavant. Moltíssimes gràcies.